La Roca del Vallès amplia els seus equipaments municipals amb el lloguer de dos locals al centre del poble per ubicar-hi diferents serveis. Un dels espais estarà destinat als serveis socials i unificarà l'atenció al públic, fins ara dividida entre el centre cultural i la sala de plens. A pocs metres, un altre local es convertirà en casal d'avis pels veïns i veïnes de la Roca Centre, que no tenien espai des d'abans de la pandèmia. Tots dos serveis està previst que comencin a funcionar el primer trimestre d'aquest any 2024. Els campaments reials reben milers de nens i nenes de la comarca de l'Arosos de conèixer de prop la màgia que envolta ses majestats els reis de l'Orient. A Granollers, les franqueses o Caldes de Montbui, els ajudants reials, els patges, les patxesses i els carters estan ultimant els detalls perquè el dia de Reis tots els infants es llevin amb un somriure a la boca i els seus desitjos fets realitat. La previsió de pluja ha fet canviar els plans i els recorreguts d'algunes de les cavalcades que es faran divendres a la tarda. La selecció catalana de ciclocross tria les franqueses per fer els últims entrenaments de cara al Campionat d'Espanya que tindrà lloc la setmana vinent. El circuit permanent de les franqueses ha estat escollit com la millor ubicació per entrenar-se, tant per les seves característiques com per la seva ubicació. La Roca del Vallès amplia els seus equipaments municipals amb el lloguer de dos locals al centre del poble per ubicar-hi diferents serveis. Un dels espais estarà destinat als serveis socials i unificarà l'atenció al públic, fins ara dividida entre el centre cultural i la sala de plens. A pocs metres, un altre local es convertirà en casal d'avis pels veïns i veïnes de la Roca Centre, que no tenien espai des d'abans de la pandèmia. Tots dos serveis està previst que comencin a funcionar el primer trimestre d'aquest any 2024. La llum més màgica de l'any ha arribat a Granollers. El campament reial del Patge Gregori s'ha instal·lat un any més a Rocaumbert per tenir-ho tot a punt per la nit de Reis i ajudar ses majestats en la nit més important de l'any. Com cada any al campament s'hi pot trobar el món màgic que envolta els reis, patges i patgeses, la bústia reial, els personatges que els acompanyaran durant la cavalcada, les jaimes on fan nit, el foc per escalfar-se, l'estrella que els guia i, evidentment, les carrosses. Totes les carrosses, les que porten els regals i les que porten el carbó. I és que està clar que un dels al·licients de la gran nit de Reis és tot allò que els més petits esperen trobar el dia 6 al matí i que han escrit amb delit en les cartes que lliuren a ses majestats. Jo he demanat un joc que es diu Burger Boom i per al meu germà un que es diu Misión Escorpión, que hem vist a la tele que ens agradava. I llavors també hem demanat Hot Wheels i per els nostres pares i per nosaltres l'ova i per la nostra gossa un os i una pilota. Jo he demanat un telescopi per veure els planetes i també una disfressa d'Elsa i també colors. Volia un cotxe de cadell, la torre de control i un cotxe de la nova. Jo he demanat un joc de la cucaracha, no sé... Jo també he demanat el cucaracha. Pues un joc de la cucaracha amb la samarreta al Girona. Jo he demanat cosa sorpresa. Un piano, també uns patins de la marca bona d'Idea, també un monopoli, un joc de monopoli, també he demanat una bicicleta i he demanat moltes coses més. Jo he demanat l'FC24. Jo ja el tinc.
Vale. Jo també. He demanat un joc de hockey, de, el típic, no sé, que surt aire i hi ha una bola i això. Molt bé! El campament reial d'aquest any era encara més gran que els anteriors i ha comptat amb l'espectacle de la pols màgica que s'ha representat dins la nau B1 de Rocaumbert. Una cita que any rere any reuneix centenars de famílies amb ganes de veure en primera persona la màgia que envolta l'arribada dels Reis de l'Orient. Una cita que es repeteix a Rocaumbert, on el missatge lluminós de Baiona, els jocs tradicionals i les food truck completen una oferta nadalenca que està a punt de culminar en la nit més màgica de l'any. Jo sóc el patge que s'encarrega d'organitzar-ho tot. Però tot, eh? Escolteu bé. Des de la recepció de totes les cartes de tots els nens de tot el món... Fins a l'organització d'aquesta fàbrica dels somnis. Un any més, els ajudants de Ses Majestats els Reis d'Orient s'han instal·lat a l'espai Can Prat de les Franqueses per obrir les portes als infants i a les seves famílies dels espais més màgics, on aquests dies els patges preparen l'arribada dels Reis. Durant un recorregut de mitja hora, els més petits han conegut de ben a prop a patgeses tan dolces com aquestes, les encarregades de fer les llaminadures. També patges tan imprescindibles com el carter crac. Aquí és on fabriquem, preparem i emboliquem tots i cada un dels regals que rebreu d'aquí molt poquet. I ajudants tan especials com l'astròleg. En Karek em va demanar una llum per il·luminar cada un dels racons del món, perquè Ses Majestats es poguessin guiar per arribar a cada una de les vostres cases. Per aconseguir-ho, la comitiva reial compta amb ajudants ja ben coneguts a les Franqueses del Vallès. El Closquetes, que custodia els xumets dels nens i nenes que ja s'han fet grans, o el Cabró, dels encendraires, que ajuda a fer carbó per a aquells que no s'hagin portat gaire bé. I és clar, per treballar, cal abans tenir la panxa plena. D'això se l'encarrega la patgessa Monget amb el producte estrella de les terres franquesines, la mongeta del ganxet. I al final del recorregut, una de les sorpreses més emocionants, el dormitori de Ses Majestats. Ha sigut una experiència molt divertida, doncs ha sigut bastant similar als altres anys, però han canviat algunes coses, potser els llocs una mica, i aquestes coses, però tot ha sigut molt divertit, m'ho he passat molt bé. He vist, per exemple, el carboner, el primer patxa que em sembla que es deia Cadet o algo així, que primer el Cadet ens ha explicat que ell dirigia tot això i que era el patxa, que l'únic patxa que podia veure els Reis. La veritat és que és un espai molt màgic, que està molt ben muntat, els patxes són molt propers, podem estar amb ells durant tot el recorregut i fa molta il·lusió, un dia tan important com avui, que falta un dia i mig perquè vinguin els Reis, poder estar tan a prop. Prova de l'èxit, les entrades exaurides en tots els passis. Al final del recorregut, els nens i nenes han pogut decorar el fanalet que utilitzaran per guiar els Reis d'Orient aquest divendres. El Parc de Can Rius de Caldes de Montbui també s'ha convertit aquests dies en un espai màgic on els Reis de l'Orient i els seus ajudants han fet parada i fonda durant uns dies per acabar de preparar la gran nit de Reis. Un espai on les famílies poden passejar i poden aprofitar per conèixer tots els elements necessaris perquè els desitjos dels infants es facin realitat. Personatges fantàstics, regals, carrosses, bústies reials, un autèntic paisatge nadalenc, on convertir-se per unes hores en un ciutadà més del món dels Reis de l'Orient. A Caldes, els més petits poden lliurar personalment la carta a Ses Majestats abans que arribi el moment de la cavalcada. I com sempre, cada infant té les seves preferències a l'hora de triar rei. Tu què vols? El Melchor, el Gaspar o el Baltasar? El Baltasar. Mi preferido es el Melchor. El Baltasar. Jo diria que també, la veritat. Entre tots els paquets que ja estan a punt, també hi ha una mica de carbó, perquè mai se sap si ens hem acabat de portar bé del tot. A veure, portarem una mica de carbó per a aquells nens i nenes que s'hagin portat ni que sigui una mica malament. Però estem convençuts que n'hi ha molts i moltes de bons i bones que no els hi farà falta.
Però els més petits no els preocupa gens ni mica que els portin carbó, si també es troben tots aquells desitjos i peticions que han apuntat a la carta. Un peluche de Pandi. Què has demanat, Marcos? Quines joguines has demanat? Cotxes. Cotxes. Molts cotxes, són molts cotxes. Coses de Brawl Stars, que és un videojoc, i em vaig demanar uns patins per al Pare Noel. He pedido patines, he pedido un bastó de cagatió. Un micro de la Frozen i una i un rellotge. He demanat un disfraç de la Blancaneu. La samarreta al Barça, la samarreta del Liverpool. Carrosses a punt, paquets a punt, reis a punt, fotos fetes. La màgia del Nadal comença a dir adéu. Divendres, la cavalcada posarà el punt àlgid a aquests dies especials i dissabte al matí serà l'hora d'obrir paquets i menjar tortell. Els patges i les patgeses reials ja campen aquests dies per la Garriga per recollir les cartes que els infants han escrit per ses majestats. Aquest dimecres s'han instal·lat a la plaça de Can Dax, convertida en una autèntica carpa de circ. Grans i petits han posat a prova les seves habilitats damunt del trapezi, de l'slackline, amb les xanques, pilotes o taules d'equilibri sota els peus o amb els malabars. Jo he vingut a donar la carta als Reis, però com que també he vist això, mira, m'he quedat i m'agrada. I he provat la corda aquella, el malabar, xanques, diablo. Jo he provat això dels platillos i he vist allà que estan fent construccions amb fusta escalfla, però no ho he provat encara. És una activitat per a tota la família, justament, el circ, perquè poden provar qualsevol tècnica, tant els nens petits, te dic de petits, te parlo des d'un any, el podem agafar de la maneta, fins als pares i fins i tot als avis. Són tècniques, i a més, molt divertides, on posa a prova les teves habilitats. I la millor manera d'esperar l'arribada dels Reis d'Orient. Alguns aquest divendres els veuran per primera vegada. En Londres celebran Navidades más y aquí celebran los Reyes. Pues estamos aprendiendo de cómo son los Reyes. Ja portem molts dies, rebrem moltes, moltíssimes, moltíssimes cartes. Per correu també estem rebent moltes i estem molt enfeinats llegint totes les cartes. Jo vull demanar un robot i no sé, un joc per la Nintendo. Un monopatí i no me'n recordo de més. Coses de Harry Potter perquè m'agrada molt, uns Playmobils i un joc de taula. Muchos juguetes y ropa. La Carpa Reial s'ha pogut visitar també aquest dijous, on s'ha dut a terme el tradicional taller de fanalets. Queden ben poques hores per donar la benvinguda als Reis d'Orient. Enguany Melcior, Gaspar i Baltasar sembla que arribaran amb un regal avançat, la pluja. Per això alguns municipis han ideat alternatives perquè en cas d'haver d'anul·lar les cavalcades pel mal temps, l'entrega de les cartes a ses majestats es pugui fer sota cobert. És el cas de Corró de Vall, on si plou els tres reis seran des de 4:45 de la tarda al pavelló poliesportiu. A Bella Vista, ses majestats seran des de 4:45 al centre cultural i a Llerona, en cas de pluja, els reis es dirigiran directament a la carpa de les antigues escoles. A Canovelles, en cas de mal temps, els infants podran donar la seva carta a Melcior, Gaspar i Baltasar, que seran al Teatre Auditori de Can Palots. I a la Garriga, si plou, ses majestats rebran els nens i nenes a partir de 7:15 de la tarda a Can Luna. A la Roca Centre, en cas de pluja, la recepció dels tres reis es farà al centre esportiu municipal. A la Torreta, com ja és habitual, al centre cultural i a Santa Agnès, al centre cívic. A Vigues, el canvi sí que ja està confirmat. Ses majestats rebran les cartes dels infants al pavelló municipal i a Riells del Fai, al centre cívic i cultural. Serà a partir de 7:15 de la tarda. A Samalús, en cas de pluja, la recollida de cartes es farà a partir de 6:00 de la tarda al centre cívic i a Cànoves des de 8:15 del vespre a la pista coberta. Aiguafreda, si fa mal temps, Melcior, Gaspar i Baltasar seran a l'embalat del Pla de la Vinya. Pel que fa a Granollers i Caldes de Montbui, s'estan acabant d'estudiar les alternatives i demà s'anunciaran a través dels canals de comunicació dels ajuntaments i de BOTV.
Del que no hi ha dubte és que, plogui o no, tothom qui ho desitgi tindrà l'oportunitat de gaudir de la nit més màgica de l'any. El dia de les cavalcades veurem un exemple de tapadura del que és allò que mai plou a gust de tothom. Hola, què tal? De fet, durant les cavalcades acabarà plovent a molts indrets, sobretot a les comarques de Barcelona i en alguns indrets de Lleida. Per tant, ja és mala sort que ens cal molta pluja, però potser no ens convé que caigui un dia tan assenyalat i que doncs, deslueixi la festa, sobretot de la canalla. Ja diem de partida, no mateu el missatger, simplement nosaltres fem el diagnòstic de com està l'atmosfera, fem com de metges. I de fet, al llarg de les properes hores anirem tenint ja cada vegada més núvols. Avui han estat abundants estones aquests núvolots, han arribat a deixar alguns plogims i en aquests moments comença ja a animar-se una mica aquesta pluja, que és feble, a les comarques de l'Ebre i de Ponent. De fet, al llarg d'aquesta nit i matinada acabarà plovent a tot arreu. Ho farà de forma minsa, seran pocs litres per metre quadrat. No esperem un terrabastall aquesta nit, però sí aquests ruixadets, aquests plogims que cauran, ja diem, al llarg de la matinada i fins al divendres al matí els tindrem sobretot a les comarques de la costa de Girona i de Barcelona. Pluja minsa, remarquem, i també durant el matí de divendres serà més probable que plogui cap al Prepirineu lleidatà. Alguna nevadeta intermitent nevarà de moment poc, en el cas de l'Alt Pirineu, i començarà a entrar ja el vent de mestral que s'endurà els núvols de moment a les comarques de l'Ebre. Això el divendres al matí, amb un ambient fresquet. Pel que fa a la tarda, per tant, cavalcades. El cel es taparà a moltes comarques. De fet, serà una tarda i vespre, ja de nit, que acabaran sent de temps molt rúfol a gran part del país. Plourà molt poc a Girona, on entrarà el vent de tramuntana amb ganes cap a l'Empordà, fent que la sensació sigui de fred. També les comarques de Tarragona tindran núvols, però poca pluja. I aquí hi ha molt de vent ja, cap a les comarques de l'Ebre. I, en canvi, les comarques que estan entre la Catalunya central i, sobretot, la demarcació de Barcelona, tindran pluja. La més abundant, cap al Maresme, al Vallès Oriental i també a la Selva, a l'extrem sud de Girona. I una bona nevada, la que esperem ja, cap a l'Alt Pirineu i també al Montseny, cota de 1.200-1.300 metres. I al cap de setmana, doncs, se'n va aquesta pluja i el que quedarà és una nevada destacable a l'Alt Pirineu. També un ambient bastant frescal, amb temperatures doncs, que de dia passaran poc dels 12-13 graus. I mireu, a destacar el cap de setmana que al Pirineu, a l'Empordà i a les Terres de l'Ebre, el vent serà molt fort. Que vagi molt bé. La selecció catalana de ciclocross que dirigeix Carles Torrent ha estat aquest matí al circuit permanent de ciclocross de les Franqueses per realitzar les darreres sessions preparatòries del combinat català de cara al Campionat d'Espanya, que tindrà lloc la setmana que ve. L'alcalde franquesí i el regidor d'Esports han donat la benvinguda a la selecció catalana, que ha triat el circuit de les Franqueses per la seva idoneïtat, tant pel que fa a les característiques del circuit com pel que fa a la seva ubicació. Venim aquí perquè a les Franqueses tenim una instal·lació super idònia per entrenar, per a la disciplina de ciclocross. Crec que és de les úniques instal·lacions permanents que té Catalunya com a instal·lació de ciclocross. I per tant, com a selecció catalana, i a més està en un punt molt estratègic, ben ubicat, entre Barcelona i Vic i Osona, que són els llocs on hi ha més ciclocross, doncs, és el lloc perfecte per fer entrenaments de qualitat i sobretot de cares a objectius com són els Campionats d'Espanya que tenim la setmana que ve. Per nosaltres es diu un honor i estem molt contents perquè mantenir aquesta instal·lació és un esforç que ens costa. Pensem que és en aquests moments segurament l'única instal·lació que hi ha permanent a Catalunya per poder fer ciclocross. Hi ha altres circuits a Sant Boi i a un altre lloc per fer carretera, però crec que per fer ciclocross i estem contents que la selecció vingui hagi triat. A més a més, acaba la temporada i ja no hi ha més curses sinó el Campionat d'Espanya, estem molt contents. Un circuit permanent que converteix a les Franqueses en l'opció preferida de seleccions, equips i esportistes i que permet a la Unió Ciclista a les Franqueses realitzar diverses activitats durant l'any, com el Campus de Nadal, que ha acollit a més d'una trentena de nens i nenes durant aquestes festes. Treball de pedrera, però també de difusió d'aquest esport. D'entrada hem aconseguit que vagin en bicicleta, que li agafin afició, que estiguin aquí un dematí sencer sense fer altres coses, i si d'aquí passa la competició, molt bé,
i si no, doncs què hi farem? No tot és la competició, però sí que estem aconseguint l'hàbit de la bicicleta. Catalunya ha rodat durant tot el matí al circuit francasí amb l'objectiu de consolidar el grup de cara al Campionat d'Espanya de ciclocross, que tindrà lloc a Murrió, Àlaba, entre el 12 i el 14 de gener. Aquí ara el que farem és un entrenament de tècnica, sobretot de acabar de perfilar, de conèixer més els ciclistes que tenim, que ja els coneixem, però encara més que es coneixin entre ells, que facin pinya i que sobretot entrenar disciplines com són el Team Relay, que aquí sí que hi ha el companyerisme de tenir-se que donar el relleu i de no fer fallos el dia de la carrera. Les Franqueses s'ha convertit en poc temps en el centre neuràlgic del ciclocross català, un escenari que Catalunya ha convertit avui en la seva segona casa. El Club Natació Granollers, amb representants de les seves quatre seccions, han estat aquest matí a la unitat de pediatria de l'Hospital de Granollers per compartir una estona amb els més petits, convertint-se per uns moments en Reis Mags i regalar-los alguns obsequis i, en definitiva, intentant treure'ls un somriure en aquestes dates assenyalades. A mi personalment m'ha fet molta il·lusió perquè és una cosa molt solidària i enriquidora pels nens i crec que els hi fa molta il·lusió que venguem y estoy muy contento. Bueno, la verdad que es algo de lo que me siento orgulloso, forma parte de esta iniciativa. Me gusta haberle podido sacar una sonrisa a los niños y muy contento con ello, la verdad. La iniciativa de venir aquí a donar-li els regals en l'època de Nadal als nens em sembla que és molt, els hi fa més l'estància més acollidora i més tranquil·la aquí i els hi fa una alegria. Crec que és molt maco perquè al final és Nadal, és difícil per ells estar aquí i que puguem venir, donar-los un detall ni que sigui, fer-los companyia, doncs crec que és una molt bona iniciativa. La secció de natació artística del Club Granolleri és una de les més exitoses del club. Amb nenes i nens, des de les edats més primerenques fins a les categories sènior, la natació artística granollerina està entre les millors no només de Catalunya, sinó també de la resta de l'Estat. La temporada està anant bé, nosaltres ja hem arrencat amb bastantes competicions i tant a nivell nacional com a nivell territorial estem anant molt bé, dels millors equips i esperem que continuï així. Els pròxims campionats els tenim a partir del mes de març i estem molt contentes amb l'evolució de totes les esportistes i amb les noves incorporacions. També la secció de natació és una de les seccions que dona nom i prestigi al club arreu de l'Estat. Una secció que no ha parat de créixer i que afronta cada temporada amb els màxims objectius al cap. Hemos conseguido el equipo masculino el ascenso a primera división desde la competición por equipo, ¿vale? Para subir a competir por equipo en el año que viene. Y hemos tenido una niña tercera de España en larga distancia. La verdad que bastante bien. Y lo que viene ahora, bueno, campeonato de España de invierno, infantil, junior, absoluto. I va, promete bien. També el waterpolo ha experimentat un creixement aquesta temporada amb dos sèniors que lluiten per aconseguir l'ascens i unes categories de base que asseguren un futur brillant per la secció. Tot just estem a la primera fase de Lliga. A nivell de categories estem funcionant molt bé, ja estem classificats entre els 15 millors equips de Catalunya i a nivell d'absoluts tenim l'equip femení que està en posicions de jugar fase d'ascens i l'equip masculí, que està en la primera fase, que tot i que els resultats no ens acompanyen, estan treballant molt bé i segurament assolirem els objectius. Per últim, però no menys important, trobem la secció de gimnàstica, que, fruit de la deuda Aurora Morata, ha viscut un període de transformació i adaptació que no ha afectat gens a la qualitat i quantitat dels seus esportistes. Encara no comencen les competicions, estem en preparació d'exercicis, d'elements nous. Clar, nosaltres un element nou triguem una temporada sencera en fer-ho, llavors ara estem aprenent tots aquests elements nous i preparant els exercicis. I comencem a competir a final d'aquest mes. La competició comença a final d'aquest mes ja. Els nens i nenes de la unitat de pediatria de l'Hospital de Granollers han gaudit de valent amb aquesta visita i durant una estona han pogut oblidar que es troben a l'hospital i han pogut conèixer esportistes de nivell.